L'acredita com a màxim golejador de les lligues europees. Ha marcat 34 gols en 35 partits. Serà la 5a bota d'or de l'argentí. És el primer futbolista de la història que en guanya tantes. Per cert, que aquesta tarda s'ha conegut la llista d'Argentina per al Mundial i, evidentment, Messi figura entre els escollits. I poques hores abans, 4 jugadors del Barça han sabut que aniran a Rússia amb la selecció espanyola. Julen Lopetegui s'emporta Piqué, Alba, Busquets i Iniesta. La resta de la llista la completen Monreal de l'Arsenal, Kepa de l'Atlètic Club, de l'Atlètic de Madrid hi van Koke, Saúl i Diego Costa, Thiago del Bayern de Munic, Aspas del Celta i Azpilicueta del Chelsea. Del City, Silva, del United, De Gea, Reina del Nàpols, del Real Madrid, 6 jugadors, Ramos, Carvajal, Nacho, Asensio, Isco i Lucas Vázquez, de la Real Societat Odriozola i del València, Rodrigo. S'especulava amb la possibilitat que hi entrés Sergi Roberto, tot i no ser un habitual. Al final, però, ho haurà de veure des de casa. Es el trago más amargo, evidentemente, y hemos tenido que tomar la decisión y claro que hay jugadores que siempre